Hola i benvinguts en aquest nou Grammar Video. Avui seguirem parlant del Simple Present. Concretament, parlarem de com es fan les negatives en el Simple Present. Si recordeu, en el vídeo anterior vam fer les questions, les interrogatives, en les quals es feia servir do o does. Doncs ara, per fer les negatives, farem servir don't o doesn't. Doncs som-hi! El primer que us tinc de recordar és que, com sempre, estaria molt bé que us aprenguéssiu de memòria això. Com seria la negativa? Amb don't i doesn't i amb quins pronoms va cadascú? He, she, it, quan fan de subjecte a la frase, sempre portaran doesn't a la negativa. En canvi, els altres portaran don't. Per tant, hem de fer el mateix que quan estudiàvem les preguntes. I don't, you don't, he doesn't, she doesn't, it doesn't, we don't, you don't, they don't. Recordeu també que don't i doesn't, en aquest cas, podrien dir alguna cosa així com no. Jo no, tu no, ell no, ella no, etc. Recordeu, quan el subjecte de la frase, quan la persona és he, she o it, sempre portaran doesn't. Recordeu també que en lloc de he podríeu trobar un nom de noi, per exemple, Peter. En lloc de she podríeu trobar el nom d'una noia, per exemple, Marta. O, en el lloc de it, potser a la frase posa the cat, el gat. D'acord? És molt important perquè és el mateix. També han de portar doesn't. En canvi, els altres pronoms portaran don't. D'acord? Per fer les negatives, afegint, doncs, don't o doesn't, i el verb no canvia, és a dir, el verb no porta S. Recordeu que per les preguntes tampoc porta una S al verb, només en les afirmatives en simple present. Tenim Mimi likes singing, i per fer la negativa ens quedarà Mimi doesn't like singing. El doesn't es col·loca a davant del verb. Primer la persona, en aquest cas Mimi, que és el mateix que si fos she, després el doesn't, que voldria dir no, i després el verb. A la Mimi no li agrada cantar, d'acord? Seguint amb més exemples, cats catch mice. Us en recordeu d'aquesta frase? Doncs per fer la negativa ficaríem cats don't catch mice. Ficaríem el don't davant del verb. En aquest cas fiquem don't perquè cats és plural. No és ni he, ni she, ni it. Per tant, hem de posar don't. D'acord? Recordeu aquesta frase també d'un altre vídeo? Tim and Sally play cards. Per fer la negativa, Tim and Sally són dues persones, és plural, per tant direm Tim and Sally don't play cards, sempre a davant del verb. D'acord? Maggie works late on Mondays. Aquesta frase també la deveu recordar. Doncs per fer la negativa direm Maggie doesn't work late on Mondays. Només hem d'afegir a la frase doesn't. Però, fixeu-vos, el verb no porta S. En aquí sí que porta perquè és afirmativa, però en aquí no perquè és negativa. Recordeu, un altre cop, he, she, it sempre porten doesn't. Aquí tenim tres frases. Anem a posar doesn't. No, John doesn't like coffee. No, a John no li agrada el cafè. No, she doesn't speak French. No, ella no parla francès. No, the lesson doesn't start at 7 o'clock. No, la lliçó no comença a les 7. Veieu com el doesn't es fica davant del verb i el verb no porta cap S. I fiquem doesn't perquè les persones, el subjecte és he, she o it. En aquest cas, the lesson, la lliçó, ho podríem canviar per it. No ho podríem canviar per he ni per she perquè no és cap persona, d'acord? I aquí tenim tres frases més que portarien don't. No, we don't work in London. No, nosaltres no treballem a Londres. No, you don't speak Spanish well. No, tu no parles espanyol, castellà, bé. The children don't go to school on Saturdays. No, No és el que volen dir don't, don't, don't. Don't voldria dir no. Els nens no van a l'escola els dissabtes. Per tant, per resumir, per fer les frases negatives, sempre posarem el subjecte, d'acord? Després ficarem don't
i després ficarem el verb. I després qualsevol altra cosa que necessitem per fer la pregunta. Recordeu, el subjecte ha de ser I, you, we o they perquè es faci servir don't. Vale? Subjecte que fiqueu aquí. Per exemple, I don't watch TV at night. I seria el subjecte, després hi fiquem el don't, després el verb i després l'altre que necessitem per la frase. I don't watch TV at night. Jo no miro la tele per la nit. D'acord? En canvi, les frases amb doesn't porten un subjecte, el doesn't, el verb i qualsevol altra paraula per finalitzar la frase. Recordeu que ficarem doesn't quan el subjecte és he, she o it. Per exemple, Martin's brother doesn't play soccer. Fixeu-vos aquí, tenim Martin's brother. Això vol dir el germà del Martin, que és el mateix que dir ell. Per tant, aquí podríem canviar això per he. Llavors fiquem doesn't. El germà del Martin no juga a futbol. D'acord? Anem a practicar una mica, com sempre, amb frases que tinguin espais. Cindy plays the piano. Ben doesn't play the piano. És a dir, aquí tenim una frase positiva que porta la S al verb i aquí fem la frase negativa. La Cindy toca el piano, el Ben no toca el piano. D'acord? Doncs bueno, ja sabeu què heu de fer. Aquí teniu 5 frases. Podeu ficar pausa en aquest vídeo i podeu copiar les frases i emplenar els espais amb la forma del verb o don't o doesn't, a veure què us sembla perquè quedi bé, d'acord? I ens veiem d'aquí un moment. Bé, suposo que no heu fet trampa com sempre i que heu copiat les frases. Anem a mirar com ens queda. I like visiting friends. Tammy doesn't like visiting friends, d'acord? Aquest mateix verb que tenim en positiu l'hem de ficar aquí en negatiu. En aquest cas tenim ficat el doesn't, però hem de ficar el verb. Vale? És una altra manera de provar, de comprovar, a veure si ho enteneu. Aquí tenim una pregunta. Do you get up early? T'aixeques d'hora? La resposta seria no, we. I ara, com que hem dit que no, què hem de ficar? Don't o doesn't? We don't get up early. Hem de ficar el que ens falta, d'acord? Perquè quedi bé la resposta. Tigers run fast. But elephants don't run fast. Els tigres corren ràpid, però els elefants no corren ràpid, d'acord? Henry is overweight. El Henry té sobrepès, but Tim and Sam are not overweight, d'acord? De fet, aquesta frase, la número 4, és una mica diferent, però aquest tema, el tema del to be, el tractarem en un altre vídeo. Però de moment aquí està la frase perquè veieu que és diferent. They like reading, but Sally doesn't like reading. Aquesta és molt semblant a la de l'exemple, d'acord? I seguim amb un exercici final que ens repassa les formes d'interrogatiu, afirmatiu i negatiu. Recordem que en les frases afirmatives, doncs el verb ha de portar una S, oi? Peter always drinks tea. Hauria de ser drinks tea, hauria de portar una S, perquè el subjecte és Peter. Doncs aquí tenim unes frases que tenen uns errors i vosaltres els heu de corregir, tenint en compte el que heu après sobre afirmatives, negatives i interrogatives. Us deixo uns moments perquè ho feu, però jo de seguida corregeixo, heu de fer pausa, d'acord? Doncs som-hi. La primera. Tim and Bob sometimes eats cake. Què és el que està malament aquí? A veure. Jo veig Tim and Bob, que són dues persones, una frase afirmativa, el verb, on és? On és el verb? Aquí. Ui, el verb porta una S. Doncs no ha de portar una S, d'acord? Perquè Tim and Bob eat cake, perquè és plural, són dues persones, d'acord? La número 2. Does you iron your clothes? Ui, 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 aquesta pregunta no està bé, oi? Does you iron? Això no està bé perquè, clar, you no porta does, Porta do. Do you iron? I la resposta, no, I do not irons my clothes. Ui, això està força malament, Irons, amb una S, a les negatives no es porta S, el verb no porta S, d'acord? Ens quedaria, no, I do not iron my clothes.
Per cert, do not és el mateix que don't, per si mai us ho trobéssiu. Número 3, I listen to music every day. Doncs, listens està malament perquè porta una S i el subjecte no és ni he, ni she, ni it, per tant no ha de portar S. I listen to music every day. May do not makes the breakfast. Doncs, dos coses que estan malament. Hauria de ser May doesn't make the breakfast. I likes, uf, això sí que sona malament, I likes, I likes cooking, but Mary do not like cooking. Això també està malament. Ens quedaria I like cooking, but Mary doesn't like cooking. I l'última, does they cook the dinner? Té dos errors. I la correcta seria do they cook the dinner? Bé, espero que amb aquest exercici, que és una mica de les tres coses barrejades, interrogativa, afirmativa i negativa, ho entengueu una miqueta més. Si no, doncs torneu a mirar els vídeos de les questions i de les afirmatives. I bueno, ens veiem aviat amb altres vídeos sobre gramàtica, d'acord? Vinga, adeu! Recorda, pots fer els exercicis que hi ha a la web i corregir-te. Tens la solució amb àudio, jo mateixa et parlo i et dic el per què de les respostes.